perfect, it's you. The feeling's going through. It's always you. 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 Keep falling for you. No recordaríem dels meus pares? Ni dels meus amics? No em recordaria de jugar? Sin el nadar. I de les falles? Em recordaria de les falles? Jo segur que em recordaria del color del meu traje de fallera. I del color de les flors que li porten a la Verge la frena. Está siempre tan bonita. Ni dels colors dels ninots de la falla. Roig, verd, taronja... Lo tato. Els més bonics són els de la senyera, el roig passió, el groc lluminós. I del blau, no t'olvides del blau. Com me oblidaria del sabor del xocolate en churros en el despertar. Y el sabor de la horchata fresqueta. I del meu menjar favorit, la paella. Ara tinc fam. El meu paladar mai oblidarà eixe sabor. Una altra cosa que tampoc podria oblidar seria la música. Es que les canciones son tan apegaloses. No se'n van del cap en tot el mes de març. El que més m'agrada és quan toque la dolçaina. I el tabasset, Es el millor show. perquè anuncia que ve algo màgic. M'encanta eixir de la falla amb l'orquestra tocant. I en la setmana de falles només se senten els petards i la pólvora. Que sorollosos! Però encara així m'agradaria escoltar-lo tots els dies. Però el millor és l'himne de València. ¡Me encanta! És un so que m'ompli el cor. No sé explicar amb paraules el que sent quan escolto l'himne. Tampoc m'oblidaria del meu son. Això que anhele des de que vaig entrar a la falla. Ser fallera major infantil i representar a la meua falla. No vull perdre eixos moments amb els meus amics i la meua família. En los playbacks. O en la cabalcada. O en el teatre. Llavors, tu creus que t'oblidaries de les falles? No. Impossible. No, no. Mai m'oblidaré de les falles. El falle! I en el camp remoregen cantis de amor. Les falles són passió, alegria i sentiment. És un sentiment tan fort que costa creure que et pots oblidar d'elles. Mires on mires, en la terra valenciana estan les falles. Són la festa inolvidable. Des de la Falla Escultor Vicent Pallardó Parc Central volem manar un abraç molt fort per a recolzar les persones que pateixen o que tenen a un ser volgut amb Alzheimer. Perquè res, ni ningú hauria de robar-nos els records. Alzheimer.